Hello, nois i noies, benvinguts, benvingudes una vegada més aquí al videoblog, al lloc on te penjo parides i de tant en tant intento reflexionar una mica sobre el que és la vida en si, en general, no sé. Tampoc puc concretar massa perquè seria buscar-me problemes. I d'això vinc a parlar avui, de buscar-se problemes sense voler, o de com les coses canvien massa ràpid i no saps què pensar en cada moment, o com és millor a vegades mossegar-se la llengua, o millor dit, per què cony sóc un boomer i tot passa massa ràpid i no m'entero gaire bé del que passa. Fa cosa d'una setmana, més o menys, resulta que era el dia de l'orgull gay. Actualment ja no es diu orgull gay, sinó que és el dia LGTBI, i segurament quan s'estreni aquest vídeo hi haurà canviat i serà alguna altra cosa. Primer de tot, em sembla molt bé que hi hagi un dia de l'orgull gay, LGTBI o el que sigui, el tot tipus de sexualitats que hi hagi, o fins i tot no sexualitats que hi hagi. Em sembla magnífic, ha de tenir una ressonància, ha de tenir un dia perquè la gent prengui consciència, o sigui que fantàstic, em sembla genial. El problema és que com que no estic dins aquest col·lectiu, sóc el pitjor de la raça humana perquè sóc un tio, sóc blanc i sóc hetero, doncs tot és molt complicat. I si per exemple un dia com aquest vull demostrar de bona fe que estic molt a favor d'aquest dia, pot ser que em trobi problemes. Problemes perquè les coses van molt ràpid, com he dit, no t'enteres i a cop i volta el que volies fer per demostrar que hi sents empatia, pots cagar-la completament. Vet aquí un dels motius pels quals vaig decidir directament no fer cap comentari a xarxes. Val? Mireia Boya, felicita tal dia o commemora tal dia amb aquesta piulada. Dius, bé, està molt bé, no? És una piulada que això, que estimis com vulguis i tal. I dius, vale, doncs si dius algun missatge, aquest és el camí a seguir. Doncs tot just després, us juro que em sembla que eren dos piulades després, llegeixo aquest altre tuit. Vale, tota esperança d'intentar escriure una piulada que fos inofensiva i que no pogués ofendre a ningú, se'n va anar a la puta merda. Però això no només passa amb aquest tema, o sigui, també hi ha el tema que ha estat molt de moda, que és el dels conguitos. Tots coneixeu els conguitos, em sembla que són cacauets envoltats de xocolata. Què puc dir als conguitos? Primer de tot, que m'agraden. N'he menjat durant molts anys. És més, moltes campanades a cap d'any les he acabat fent amb conguitos. Per què? Perquè no m'agrada el raïm. I dir que no m'agrada el raïm actualment és perillós, perquè pot venir algú que em piqui a la cara, que entri per la porta de casa meu i em rebenti els morros per dir que no m'agrada. Sigui com sigui. Conguitos. El nom és bastant desafortunat. Això s'ha de reconèixer i és així. I és cert que en el moment que es va ficar aquest nom, la idea d'intentar ser una mica amable amb altres races, de no estereotipar, no estava molt extesa. I és cert que la marca ha arribat fins als nostres dies. M'agrada el nom de la marca? No m'agrada. Diguem que és desafortunat. S'hauria de prohibir? Segons el meu punt de vista, no. No, perquè a mi no m'agrada que es prohibeixin les coses. Què hauria de passar, doncs? S'hauria de seguir dient conguitos. Doncs crec que això, com a empresa privada que és, tindrien que ser ells mateixos qui prenguessin la decisió. Jo no faré pressió social perquè canviïn el nom. Si no m'agrada el nom, el que jo faria seria, segurament, deixar-ne de comprar. I si tothom deixa de comprar-ne, dient, vale, això segurament és per culpa del nom, canviem-lo. Jo estic a favor d'això, però estic en contra d'hordes de gent criticant el nom i exigint que canvis el nom. Ara imaginem que, no sé, obres un negoci tu, li fiques un nom amb tota la bona intenció del món o desafortunadament i la gent et diu que el canvis. Qui és la gent per dir-te que el canvis? És el teu negoci, és tot legal. Si et fiques amb algú, o amb alguna raça, o amb alguna sexualitat, o amb algun problema, té que ser la gent que deixi de venir a utilitzar els teus serveis.
crec que seria el més ràpid, el més efectiu i el més lògic, perquè si no estàs trepitjant les llibertats dels altres. Que tu trepitges les llibertats dels altres dient-los... Bueno, dient conquitos. A veure, no crec que sigui un atac directe contra la gent del Congo, sinó que molta gent ha utilitzat aquest terme, conguitos, per encardar-se'n o per fer bullying a gent de color negre. I això ho trobo escarós. I com sempre arribo a la mateixa conclusió, que el problema no són les paraules, és la gent. La gent és el problema. La gent que és racista, la gent que és homòfoga, la gent que no sap entendre que el millor és viure i deixar viure, que tothom faci el que vulgui, sempre que no molestis a l'altre. O sigui, jo sempre aposto per aquesta visió. Fes el que et doni la gana. Sempre, sempre, sempre. I no obliguis els altres a fer el que tu vulguis, sinó que cadascú faci el que vulgui. Però repeteixo, sempre que no vagis a fer mal. O és que insultar és fer mal. Sí, sí. Però si comencem així, ens l'haurem d'agafar amb paper de fumar. Perquè sempre, sempre, sempre estàs insultant algú. És més, jo faig moltes coses d'humor. I actualment no sabeu lo complicat que és intentar fer humor. Us ficaré un exemple molt tonto, molt tonto. Resulta que el Ningú no és perfecte, una vegada fèiem un programa sobre It, val? It, la novel·la It. I parlàvem de la novel·la i com que jo era l'únic del programa, si no recordo malament, que se l'havia llegit, vaig comentar que la batalla final entre el bé i el mal era una espècie de kaiju que representava amb dos monstres gegants, que era rotllo Godzilla. Clar que no era exactament així. No era exactament així. El que passa és que intentava fer una mica d'humor, de broma. No era una broma de ha, ha, que divertit, no. Però era una mica, una píndola, una goteta d'humor, vale? Doncs va escriure algú als comentaris, més segur que era bastant conegut, dient que no, que jo no era així, que no sé què, que no sé quant, superindignat, com si m'hagués cagat amb la seva santa Bíblia. I no, era simplement per explicar-ho breu, ràpid i amb un toc d'humor, com era aquell final, com era aquell final. Que els que hagueu llegit la novel·la us recordareu que és tot molt lisèrgic i és... són conceptes més que imatges pures i dures reals capaces de tocar-les. Però bé, aquell senyor es va indignar molt i va haver que escriure això cagant-se en mi perquè no havia sigut exacte i precís en aquell comentari. Bé, després tenim altres polèmiques, com ha sigut lo del Simpson, que resulta que els actors que no eren negres i ficaven veu a personatges negres han decidit deixar de fer-ho. Ja no ficaran la veu a personatges negres. Perquè diuen que els personatges negres tenen que estar interpretats per actors negres. A veure, té la seva lògica. Sí, però clar, després també estem a favor de que qualsevol personatge el pugui interpretar qualsevol tipus de persona. Recordem que va haver-hi polèmica perquè la Disney està planejant una adaptació de Carn i Ossos de la Sirenita i l'actriu en qui s'havien fixat era de color negre. I jo vaig estar... Mira, no és que aplaudeixi la decisió, perquè, no sé, em surt del cor, preferia una actriu blanca, perquè si ells mateixos han fet una versió i ara la tornen a fer, i era blanca abans, crec que estaria bé que tornés a ser blanca. Però la veritat, que sigui negre, m'importa tres pitos. Si l'actriu és l'adequada, em sembla perfecta. Però resulta que en el cas dels Simpsons no pots pensar així. Si els actors són negres, li han de ficar veu actors negres. I ja us dic que m'estic tornant boig perquè no sé què he de pensar per no ofendre a ningú. També Community. Community té un capítol. Jo us dic, he intentat mirar mil vegades Community i no hi entro. No hi entro i no hi entro. Hi ha moltes sèries aquestes de comèdia que són mítiques que jo no hi estic entrant. Doncs total, hi ha un capítol en què es veu que juguen a Dungeons and Dragons i un d'ells interpreta, o agafa el rol d'un elfo oscuro i es pinta de negre i es veu que en el mateix capítol comenten tot això sobre el racisme i tal. Doncs Netflix ha decidit apartar aquest capítol perquè podia donar males interpretacions. Però és que resulta que és això, que en el capítol tracten aquest tema i la visió que donen és positiva, no...
no intenta ser racista, sinó tot el contrari, intenta ser integradora. Doncs l'han tret. No entenc absolutament res. Com veieu, últimament és això. Tot pot ser reivindicatiu, reivindicable, combatiu, qualsevol cosa. És més, jo l'altre dia, mentre estava caminant, vaig recordar una pel·lícula que acabo de veure per no sé quantes vegades, fa qüestió de dies, que és Agárralo como puedas, 33 i un tercio, on es fa una broma en què el personatge d'O.J. Simpson, fan un flashback al passat, apareix en una discoteca amb un cabell crepat a lo afro tan gros que no pot passar per la porta. És un gag, però he pensat, és que pot ser que acabin suprimint aquesta pel·lícula perquè es considera que això és racista, perquè estàs racialitzant la persona, perquè estàs dient que tots els negres als 70 portaven el cabell afro i tenen cardes, i això està molt malament, i no pot ser que ho facis. De veritat que ho vaig pensar, dic, és que si comencem així és un no acabar, i un fer humor és esport de risc directament, perquè jo no crec que la pel·lícula sigui obertament racista. Està gravada en una època, que em sembla que era principis dels 90 o mitjans dels 90, en què també la visió de les coses era bastant diferent ara. I és que rememorar els 90 i principis dels 2000 crec que érem bastant més atrevits amb l'humor que ara, perquè ara, facis el que facis, pots rebre per algun costat. La típica piulada bon dia, ja sabeu què passa a Twitter actualment si fiques bon dia quan t'aixeques i ho piules. Pot ser que se tiri la gent al damunt, perquè hi ha gent que dirà, serà per tu, o tu què penses per decidir com ha de ser el meu dia. O sigui que molt de compte en tot el que es fa, en tot el que feu, en tot el que penseu, i davant del dubte sembla que el millor és no obrir la boca. I la veritat és que em sembla horrible, horrible. Entenc, i estic molt a favor de visibilitzar, no sé dir-ho, donar visibilitat a tothom que tingui algun tipus de problema a la societat amb ell. Gais, lesbianes, transexuals, asexuals, blancs, negres, grisos, sigui el que sigui, i mereixen tot el meu respecte perquè hi ha gent que ho passa malament. I la gent és gilipolles i li fa passar la vida malament quan en realitat el millor seria que tots ens portéssim de puta mare amb tots. Seria tot més simple. Si t'has de discutir amb algú, si t'has de barallar amb algú, que no sigui ni per com estima, ni per si no estima, ni pel color de la pell, sinó per com es comporta. Ni pel que pensa t'has de barallar, sinó pel que fa. Això és per mi l'únic motiu pel qual et pots arribar a cabrejar amb una persona. Que pensi com vulgui, per molt gilipolles que sigui, tranquils, que ho pensi. Mentre no facis mal a ningú, pensa el que vulguis. Això sí, no et passis amb ningú. És l'únic, el mínim, que se t'ha de demanar. Que no et passis amb ningú. La gran pregunta és qui sóc jo per donar lliçons de tot això. Sóc absolutament un zero a l'esquerra. O sigui, tot el que dic segurament estic equivocat i no ho sé. O sigui, no vull intentar quedar bé amb aquest vídeo, ni vinc a donar lliçons morals, ni res de tot això, perquè tampoc crec que sigui la persona idònia, adequada, ni crec que mai ho pugui arribar a ser. També us ho dic perquè els temps corren molt ràpid i segurament, per molta bona intenció que pugui tenir amb el que dic o amb el que faig, segurament l'acabaré cagant. El que vull comentar o deixar clar és que no vulguem ser tan vigilants de la veritat i dels bons modals els uns amb els altres. Que cadascú s'expressi com vulgui, faci el que vulgui, mentre no sigui un atac clar contra una altra persona o un col·lectiu. No anem a furgar perquè tot pot ser considerat ofensiu, absolutament tot. Algú que sigui espanyol pot veure aquest vídeo i considerar que és ofensiu que jo ho faci en català. I us encardedeu, però rebo comentaris d'aquest tipus, o sigui que la gent és com és. Fem les coses simples, no aneu a mortificar els altres, porteu-vos bé, cuideu-vos del vostre, no aneu a fer mal. No serveix de gaire res, la veritat. I a més, acabareu
podrits per dins, segurament, val? Bé, ho deixo fins aquí, les reflexions aquestes, que ja dic, segurament algú podrà fer algun comentari aquí sota dient, és que amb això no tens raó, t'has equivocat i molt malament, i és asquerós, i ets un gilipolles, i tot això. M'arrisco. Al cap i a la fi, sortir a les xarxes socials, o fer un comentari, o tenir un blog de YouTube, o qualsevol cosa, és exposar-te. I al cap i a la fi tampoc podem amagar el cap sota l'ala. O sigui que ho he intentat, segurament l'hauré cagat, però ho he intentat, amics. Que us agrada aquest vídeo? Doncs ja sabeu, marqueu like i subscriviu-vos al canal, així estareu al tanto de tots els vídeos que vaig penjar. I a més, recordeu que estic a totes les xarxes socials, si busqueu Jacint Casademont soc molt fàcil de trobar, i a més, si us agrada tot això que estic fent, que són podcasts, videoblogs, dibuixos, il·lustracions, tot ple de contingut gratis, el que podeu fer és ajudar-me. Com? Siguem mecenes a l'aixeta. Si mireu aquí a baix trobareu un link que us portarà directes a la meva pàgina a l'aixeta. I per una petita quantitat al mes podreu ajudar-me a seguir fent coses i tenir això, una mica de dinerets per poder comprar càmera web. Bueno, aquesta ja l'he comprat però m'ajudeu a pagar-la. O comprar-me un domini personal a internet o cosetes d'aquestes que vosaltres per ben poc em fareu molt i molt feliç. Ja sabeu, visiteu l'aixeta i Jacint Casademont i allà estic, val? I ara res, deixo, acabo el vídeo, vaig acabar aquest caico, deliciós caico, que no em paga ni un puto duro per fer la publicitat d'aquest caico, però és que, amics, és pura droga. No em fa res parlar-ne. Vale? Sóc així, em parlaré i, senyors de caico, si em veieu, sóc políticament correcte. No passarà res si em patrocineu, vale? Apa, porteu-vos bé, val? Power.